Ferran Frauca és un actor amb una destacada trajectòria. El seu últim paper ha estat el de narrador al musical Boscos endins. També ha format part de muntatges tan importants com Mar i Cel o Poe. Reconeix que no li agrada treballar a la televisió perquè les coses hi van massa de pressa i no hi ha prou temps per assajar els papers. Ens confessa la seva última addicció, dibuixar. Potser amb la meva mare, no? De petits, que ens feia fer moltes coses al pati de casa. Jugàvem, veníem molts nens a jugar al pati de casa meva, semblava un lloc on tothom s'hi sentia bé, i ma mare ens feia fer funcions, no? Fèiem el general Bum Bum i per Sant Joan muntàvem historietes, no? I jo diria que em ve d'aquí, després tinc un record fantàstic de la primera vegada que vaig entrar al Teatre Municipal jo estava a les monges dominiques i anava a fer el Sueño de Juanito, i feien el Sueño de Juanito, feia de mariner o no sé de què feia, sí, però la sensació d'entrar per la porteta aquella que hi ha encara a dintre l'escenari va ser com entrar a un lloc màgic, no? Realment. En Joanot del Mar i Cel vam estar vivint junts 3 anys. Sí, perquè llavors, en aquest cas, per exemple, jo vaig superafeitat i enclenxinat, però en els 2 últims papers que jo havia fet abans anava amb unes melanasses i amb barba, no? Que era molt incòmode, no m'agrada gens el pèl a mi la cara. Però bueno, un pirata és un pirata i no va gaire arregladet. I d'alguna manera, l'altre dia ho comentava, jo em sento més bé, perquè en aquesta Boscos endins vaig amb un smoking creuat, mano més guapo, ja no puc anar, em sembla. I en el fons jo prefereixo vestir-me de pirata. Hi havia una vegada, molt endins del bosc, en un poble molt llunyà, un grup de teatre que assajava un musical molt especial. Boscos endins fins al torrent i arribarem directament. Boscos endins fins al moment comença el nostre viatge. Boscos endins per assolir el que busquem i es troba aquí. Boscos endins cavall en mi, vendrà un amic o surt i deixi mirar, cobrar, tenir, portar, robar, escapar, per anar fins al darrere. Hem tingut una crítica una mica punyent d'un crític que, bueno, no deixa de tenir raó. Ens equipara molt amb el que ell va rebre 20 anys enrere a Broadway i, esclar, són maneres de veure-ho, no? També són gustos, com tot. No és divertit treballar a la tele com a actor. Jo tinc un record de la primera vegada que en Carles Canut em va, fa 20 anys, en una obra, un programa que feien, estàvem allà i em semblava que estàvem assajant perquè era la primera lectura i pensava que allò ho discutirien, que ho faríem i tal. I vam començar a llegir i jo li vaig dir al regidor, escolta un moment, va fer. I allò que era la primera vegada que ho llegíem va ser, ja estava, ja anava a missa. A mi el que m'agrada del teatre són els assajos. A la tele no s'assaja, o s'assaja poquíssim. I llavors, doncs, és sálvese quien pueda, i a mi no m'agrada. Fa molt fort, sempre que tinc un paper i un moment, doncs dibuixo. I trobo que és una activitat molt... Bueno, m'ho passo molt bé, m'agrada molt. Quan estàs de gira s'està molt bé perquè treballes a la nit però tens tot el dia per visitar les ciutats i les coses maques que té i llavors jo em quedava penjat amb, no sé, moltes coses.